Venen de diferents escoles de Collblanc la Torrassa, però comparteixen un únic objectiu: trobar paraules relacionades amb el patrimoni històric i arquitectònic del districte. Campanar, Torrassa. He trobat la Marquesa, Joventut i moltes més. Monuments, llocs i edificis que han descobert d'una manera lúdica i divertida amb una partida d'Scrabble. Una d'Estel, per exemple. Nosaltres indiquem set lletres que els participants hauran d'agafar, hauran de moure i trobar una paraula que té a veure amb els monuments, amb el patrimoni arquitectònic que tenim aquí a la ciutat. Intentem que siguin coses que ells puguin vincular, perquè a més, si viuen aquí, inevitablement han passat per davant d'aquell edifici o saben que hi ha una font especial o que hi ha un gratacels o que hi ha el que sigui. Practicaran català, practicaran una mica de matemàtiques perquè s'hauran de comptar punts i a més aprendran patrimoni. O sigui, la veritat és que és força complet, no? Però més enllà de l'aprenentatge, l'activitat també vol fomentar l'arrelament al barri i la cohesió social d'infants i famílies. El conocimiento del entorno valioso que tenemos los hace valorarlo más, conocerlo y valorarlo, y de expresar y transmitir ese cuidado que debemos tener al entorno que tenemos de Collblanc la Torrassa. Es una herramienta de inclusión, sí, una inclusión social, porque aquí la gente se reúne, los niños diferentes escuelas, los padres de diferentes culturas, és un espai de trobada. La iniciativa és una de les activitats vinculades al concurs de còmic i dibuix de Collblanc la Torrassa, un certamen que recull obres que mostrin monuments o edificis històrics del districte. Els infants i joves que hi vulguin participar tenen temps fins al 13 de maig.